La gralla ha acollit la presentació del llibre Joyce i les gallines, d'Anna Vallbona, i Jambalaya, d'Albert Forns, dues novel·les amb pinzellades autobiogràfiques i que ens permeten viatjar del Vallès Oriental als Estats Units. Joyce i les gallines explica la història de la Dora, una periodista del Vallès Oriental sense carnet de conduir que dia a dia puja al tren de Rodalies per anar a Barcelona, on treballa. Un llibre que reflexiona sobre l'absurd del món i el que se suposa és normal. Aquest absurd comença a partir dels elements de les gallines que han estat molt presents a la seva vida en forma més aviat de fastigueig o d'elements amb qui no ha estat del tot bé, i a partir d'un cert moment de la novel·la les gallines prenen un altre significat i fan de revulsiu, i aleshores la Dora comença tot un procés de transformació, fins i tot de revolta, que utilitza com a element central les gallines i comença a fer tot d'accions, en aquest cas per barris perifèrics de Granollers. Una reflexió entorn a com escriure una novel·la i una anàlisi de la societat americana a un petit poble pescador, amb gelats de 5 litres i hipsters vinguts de Nova York. Aquests són alguns dels ingredients particulars de Jambalaya, un llibre que parla de tot el que fa un escriptor que envia als Estats Units per escriure una novel·la. És una història d'un escriptor que envia als Estats Units per fer la segona novel·la i en lloc de dedicar-se a escriure, no?, de tancar-se i estar tot el dia amb l'ordinador, el que fa és divagar, no se'n surt i se'n va doncs, a voltar per supermercats dels Estats Units, es dedica a masturbar-se perquè s'avorreix i no hi ha manera que es posi a escriure, se'n va a la platja i descobreix que hi ha un conflicte turístic entre uns surfistes i els pescadors de tota la vida. És a dir, con tal de no posar-se a escriure, l'escriptor fa de tot menys escriure. La presentació dels llibres ha omplert la gralla i ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb Postales del fin del mundo, un vi que veuen recurrentment els protagonistes de Jambalaya.